Viró ja havia patentat un prototip de bolígraf a Hongria i França al 1938. Miró, el dels electrodomèstics. Viró. Amb B de burro! Viró! Viró. Però curiosament, després va tenir un encontre amb el president argentí Agustín Pedro Milei. Justo. No, Milei no. No. Virei. El d'aleshores es deia Agustín Pedro Justo. Bueno. I es van trobar casualment a una platja de Iugoslàvia. Home, o sigui, un hongarès nacionalitzat argentí amb el president del govern argentí a una platja de Iugoslàvia, que de fet ni existeix Iugoslàvia ja, pues, no, però aleshores sí que existia. I estava inventant bolígrafs a la platja. No. Tu t'imagines? Anava a pensar tu, ai, bolígrafos! No, o sigui, el viró aquest li va menjar l'orella. Què li va menjar a la platja? Li va menjar l'orella a l'Agustí explicant-li el rotllo del bolígraf i el president es va quedar fascinat mentre Viró escrivia el seu prototip del bolígraf. Tu t'imagina't aquells dos trobant-se a la platja. Sí, clar. Molt interessant aquest boli. Sí, mira. Sí, mira. Pues, Viró li va explicar que ell tenia moltes dificultats per fabricar-lo a gran escala i el president Agustín Pedro Justo li va oferir el suport per traslladar-se a Argentina i allà desenvolupar el seu invent. Però clar, entenc que vulgui fer bolis a gran escala, sí, a gran escala, perquè estem parlant d'Argentina, que els argentins són famosos perquè no callen. Pues imagina't, si ho han d'escriure, del de bolis que tu has de fer. Al principi Viró va refusar l'oferta, va dir no, em quedo aquí. Però què passa? Va esclatar la Segona Guerra Mundial i clar, Viró finalment va pensar, hòstia, doncs mira, si aquí m'estan caient bombes i el wolframi no tinc, doncs me'n vaig a Argentina i va marxar amb la seva família i amb el seu soci Meine.